Bon dia. Devers les 10 i 20 del matí, perdó, s'ha declarat un incendi a Menorca. Això sí, ha estat simulat, s'ha originat a la zona de Samaschida i, degut a la força del vent, ha anat avançant fins a la urbanització de Calallonga. Aquest incendi ha estat declarat a nivell 2, per tant, ha estat necessària l'actuació dels militars, concretament dels efectius que estan a Bétera, a València, que són els qui s'encarreguen de la zona de les Illes Balears. Com si es tractés d'un foc de veritat, s'ha instal·lat un lloc de comandament avançat i amb un camió UCA s'han dirigit, s'han organitzat totes les operacions. Hi havia diferents efectius de la unitat militar d'emergències, també de l'IBANAT i de protecció civil. Dic que precisament aquest camió UCA és el mateix que es va emprar l'any passat durant l'incendi a Andratx. El foc ha anat avançant per les diferents urbanitzacions, per tant han estat necessaris els mitjans aeris com helicòpters per ajudar a extingir-lo, però també ha estat molt important l'actuació dels bombers que carregats amb bombes d'aigua ajudaven precisament a carregar les mangueres. Com dèiem, l'incendi avançava simuladament fins a la urbanització de Calallonga, allà un grup de 50 fillets han estat evacuats, ho han fet per mitjans aquàtics, els han duit fins aquí, fins a Es Castell, concretament al poliesportiu, i allà els han oferit menjar i també un llit. Aquesta operació ha estat organitzada per la Conselleria d'Administracions Públiques i Emergències. S'ha declarat un incendi de nivell 2 a Menorca, a la zona de Samaschida, i amb la intensitat del vent es desplaça cap a la urbanització de Calallonga. Avui es tracta d'un simulacre, però és important per actuar ràpidament i amb seguretat en el cas que es produís un foc. És molt, molt important perquè, com vos deia, això ens permet aunar totes les forces, col·laborar conjuntament i millorar la seguretat de cara a Menorca. A partir d'ara, Menorca és molt més segura perquè estem molt preparats i coordinats per qualsevol cosa que pogués haver. Fins a Menorca s'ha desplaçat la unitat militar d'emergències, la UME, que actua sempre que hi ha un incendi nivell 2, és a dir, que va més enllà de la vegetació i afecta nuclis poblats. Sí, un total d'uns 250 participants, alrededor de 80 vehículos, 5 medios aéreos de diferentes administraciones. La verdad es que es un dispositivo muy amplio, muy bien coordinado y además muy integrado únicamente en 3 horas de ejercicio. Ha sido realmente complejo y laborioso. Un gran desplegament militar que a més ha comptat amb la col·laboració de Protecció Civil, bombers i voluntaris. En total han estat evacuats 50 fillets des de Calallonga fins a Es Castell, on els han duit al poliesportiu. Allà els han donat menjar i els han oferit un llit.